No, hem fet un camí molt interessant en formació professional i, de fet, en aquest moment, avui en dia, ja no és una opció més, sinó que la formació professional hauria d'esdevenir l'opció de formació. A Catalunya tenim un teixit empresarial molt divers, bàsicament petites i mitjanes empreses, que és el 95% del teixit, que té molta necessitat de tenir tècnics de formació professional. Ells tenen, els països més avançats, molts tècnics de formació professional i tenen pocs universitaris. Nosaltres al revés, tenim molts pocs tècnics de formació professional i molts universitaris. I en canvi l'estructura del mercat laboral necessita al revés, necessita més tècnics i tècniques que no pas graduats universitaris. L'últim esglaó que ens falta superar ara és que la societat cregui en la formació professional. Una part de la formació que ha de fer un alumne no la fa el centre, sinó que la fa l'empresa. I això què vol dir? Que ho fas en un entorn real i que els problemes són reals i les situacions són reals. Per tant, si tu condueixes, no ho sé, o estàs programant una fresadora, una cosa és fer-ho al centre, que si aquella peça surt malament doncs es repeteix i no passa res, i l'altra és fer-ho en una empresa on tens una comanda que has de donar resposta en un temps determinat i, per tant, si s'espatlla la màquina, si la programació no està ben feta, tu has de donar una resposta. Per tant, l'alumne aprèn molt més també en aquest context de l'empresa. Encara no tenim un pressupost, per exemple, com teníem l'any 2005, que ens permetria fer més coses, però sí que tenim un pressupost que ensenyament ha crescut moltíssim. De fet, és l'increment en pressupost d'ensenyament més gran que ha viscut la història de Catalunya i, per tant, els hem pogut aportar més recursos. És evident que a mesura que anem recuperant recursos, el 0,3 serà una etapa que, evidentment, la Generalitat ha de recuperar el finançament. Però tan important com recuperar el finançament és també pensar en el model que volem. Perquè en els anys que hi havia més recursos, una de les mancances que hi va haver, i el síndic ho ha posat sobre la taula, és que aquestes places no han arribat als alumnes que tenen més necessitat. La Llei d'Educació de Catalunya el que fa és donar estabilitat en un model que té la seva peculiaritat, però que té molt a veure amb la nostra història o manera de ser. I és que la iniciativa social té un paper en la prestació de diferents serveis. El que diu la llei, i és de lògica, i ha de ser així, és que tot alumne ha de tenir el dret a la gratuïtat de l'ensenyament. Això hem de reconèixer que en aquest país mai ha estat així perquè no té tots els recursos que necessita, però el que és evident és que hem de tendir que sigui així. Escoles que hagin hagut de canviar el model no n'hi ha cap, perquè aquestes sentències a què feia referència eren només mesures particulars d'un alumne i de la seva aula. D'això en tenim una dotzena. A partir d'aquí ho han tornat a intentar amb la LOMCE i els 6.000 euros famosos, però la veritat és que han tingut molt poc reconeixement fins i tot per part de les famílies, perquè estem parlant d'una setantena de casos, una mica més, que han estat reconeguts per l'Estat. Per tant, el model jo diria que no està en perill, però sí que hem de ser tots molt conscients que l'hem de preservar i l'hem de protegir.